podíais ir alguna mañana, tal, a hacerles algo. No. A ver, dame esto. Mira la tele. Otra. Ya, sí. Compañera, enhorabuena, cariño. Enhorabuena, Venga. La foto, mira, que tú eres del poble, que tú eres del poble. Enhorabuena. Bueno, te quedará el més gran. Enhorabuena. Això és per a tu. No ho sabem, sorpresa. Mira cap així un poquet. Molt bé, enhorabona. Enhorabona. I abans de que toquen los de Mouromán, còmodament i no passa res. Però és que això és malament. Per cert, parlant de les pel·lícules...
Anem amb un clàssic del primer disc, una cançó que es diu